pel llibre? El llibre El poble perduts l'hem escrit entre 10 persones de diferents punts de Catalunya, l'ha coordinat la Judit Pujador i jo mateix. Hi ha les il·lustracions de l'Albert Llenes Llença, una il·lustració de cada poble, i el que hem fet és parlar de 30 indrets abandonats de Catalunya, la Catalunya històrica, comptant-hi doncs el nord de Catalunya, que és la Catalunya del Nord, i les comarques de la Franja. Hi ha pobles d'arreu, des de les Terres de l'Ebre fins a la Catalunya del Nord, i cadascun dels autors d'algun d'aquests pobles ha hagut de parlar, dels textos d'aquests pobles, ha hagut de parlar amb gent que hagués nascut, que hagués viscut, que tingués les arrels en aquests pobles. Llavors, nosaltres sempre diguem que és un llibre de la... és una història de la Catalunya explicada a través de la seva gent. És un llibre de coses que es perden, que se saben i que no... I no tots són pobles, necessàriament, que es van perdre per l'èxode rural. N'hi ha des dels pantans, que es van perdre a causa dels pantans, altres a causa de la guerra, una a causa d'una esllavissada. Hi ha molts motius pels quals s'han abandonat. Un perquè la gent d'aquell poble es van posar d'acord a no fer-hi cap més casa. De la Garrotxa, el poble de què parlem és Talaixà. Talaixà, ho ha fet en Miquel Martín. Però n'hi ha molts d'altres. Per exemple, la gent que coneix la costa de Llençà i del Port de la Selva i de Colera, doncs segurament sabran on és Molinars. O la gent que ha estat una vegada en un poble que es diu Barcelona, doncs això és l'excepció. Veuran que parlem de Sant Genís dels Agudells, que és això que la gent que no som de Barcelona en diguem la Vall d'Hebron, i que és la Barcelona pagesa. Aquest no és un poble perdut, sinó que és un poble diluït. La majoria dels altres pobles són perduts, deshabitats, des de Carós, que és el poble on va néixer en Serrallonga, fins a Pinyeres i Algars, al final de les Terres de l'Ebre, o per exemple Faió, que és el poble que va quedar sota les aigues, no maquinensa, com es pensa la gent que ha llegit en Jesús Moncada, o per exemple molts de pobles del Pirineu, Solduga, o pobles de Tarragona, per exemple Salmella. Vam necessitar un any per fer-lo, però vam necessitar un any perquè ens vam haver de posar d'acord amb molts pobles de què parlàvem. La idea era que aparegués un poble per comarca diferent, per entendre'ns. És clar, 30 pobles, hi ha més comarques a Catalunya que pobles. Després, malauradament, n'hi ha molts d'abandonats al Pirineu. També la Catalunya central, per exemple, Santa Eugènia del Relat, Peguera, que és el poble on va néixer l'últim maqui, encara cremada, o per exemple Conill, que és molt a prop de Tàrrega. No, a nosaltres ens sembla que és un llibre interessant perquè està fet a partir del que diu la gent i del que recordava la gent i del que feia la gent. Parlem de les festes, anècdotes, com es vivia, com es moria, com eren els carrers, com es barallava la gent, també com s'estimava, com... Per dir-ne algun, doncs, per exemple, això és Santa Eugènia de Relat, que és el cap de vall del vi i el cap damunt del blat, o al revés, ara no recordo si ho dic bé. És una terra que fins a un punt hi arriba les vinyes i per l'altre hi arriba el blat. Hi ha moltes coses, hi ha moltíssimes anècdotes. Penso, per exemple, en Blancafort, que és un poble al final de Catalunya, a tocar la Franja. És el poble on va néixer la besàvia d'en Messi, per exemple. La besàvia d'en Messi, que ara és un poble sota les aigues, del pantà de Santa Anna. O Finestres, un poble que quan hi va haver carretera, la carretera va servir perquè la gent se n'anés. N'hi ha moltíssims de pobles així. Rúbies, en el Montsec.